Al principi havíem de fer la lectura del manifest, però és que l'hem estat mirant i no s'entén, serà molt difícil. I estem una mica en contra també. Sí, llavors quan en Xavi Amat ens va trucar, li vam dir que no, ens va tornar a trucar i vam dir doncs sí, aquí estem. I després de sentir... Aquest matí li he dit que no, una altra vegada. Però ha tornat a trucar. I al final som aquí, després de sentir... Una cosa, perdó que talli, primer em sap molt de greu que després de que hagi parlat el president doncs no hàgiu aplaudit. Em sap molt de greu que després de que hagi parlat l'alcalde no hàgiu aplaudit. Que no aplaudiu l'Amat, mira, m'és igual, però després del discurs que ens ha deixat anar el mossèn, penso que ens hauríem estat tots drets aplaudint. I això trobo que és una falta de respecte molt gran i aquí ho deixo que consti en acte. No sé si aquell és el seu apunt de... Que consti en acte que estic... És constar en acte també que tot això està molt bé, com el que estem fent aquest dematí, però aquí l'únic que estem fent és darrere concerts i darrere el bosc i no sé què, que la gent mami. I aquí s'està fent tot molt maco, en Pitu quan parla quedem tots enamorats, el president, l'alcalde i en Xavi Amat ho ha dit tot molt bé, però el resum que hauries de fotre al diari, el titular, és en Catalunya se bebe. En castellà. No, en castellà. Perquè no ho hagin de traduir ja, saps? Ja els hi vingui traduït, que ja ho entenc. En castellà. Un cop dit això, nosaltres anem a fotre un repàs. Se bebe i es comparteix, perquè també, no sé, ja preneu i beveu-ne tots, faltava que diguéssiu això. Faltava, preneu-ne i beveu-ne tots, que aquesta és la sang de... Ves això. Veniu a dir això, Les hòsties ja vindran. Les hòsties per al costat. Les hòsties hi són. Les hòsties ja hi són. I nosaltres, per exemple, fa 2 anys que vam estar en la... Bueno, ens van fer còmplices d'això que fan a Santa Coloma. Vam conèixer aquest individu dels Estats Units, aquest tal Paul. No se l'entenia perquè fos dels Estats Units, no per això, sinó no se l'entenia perquè va compartir molt aquell home. I aquest any li foten fer una xerrada, que m'anava a veure l'acte. Porta 10 dies aprenent català, m'han dit. Sí, no. Però és que no s'entenia, o sigui, si teniu l'ocasió d'anar-hi, aneu-hi, perquè està molt bé. Perquè hi ha molts ratos, jo allà no entenia l'americà, però molts ratos no entens ni l'Amat. Hi ha un punt que ningú s'entén allà. Si no estàs a dins, a la secta... Tothom s'estima molt, això sí. Has de ser de la secta. Si ets de la secta, t'entens de seguida. Però si ets de la secta, costa molt d'entendre't amb ells. L'interessant d'aquest home d'en Pol és que feia la ratafia, em sembla que la seva base no era aiguardent o no era anisat, no, era un Bourbon directament. Feien... No sé si això se'n pot dir ratafia o què se'n pot dir de tot això. Aquest any que no facin gasoil. Gasoil, sí. Perquè aquell home era perillós. Però això sí, un gran animador de la festa, molt bé. I pel que fa als productes que bueno, ja veieu que això va més, que si cerveses, que si colònies, que si... De tot. Hi ha matamosques. Hi ha matamosques. Hi ha un grup que estan trobant els matamosques en ratafia. Sí. És una secta, això ens anirà agafant a tots. Van començar per 4 locus de Santa Coloma, el mateix alcalde ho ha dit. I tant. No ha dit locus, però ha vingut això. 4 beneits, 4 amics. Això ha anat creixent. Allà a la comarca ens els miràvem, nosaltres des de l'altre costat de la muntanya aquella que hi ha al mig de Santa Coloma, aquests locus de Santa Coloma. Te'n dones compte i ets aquí en un acte de presentació, que dius, ja m'han enganyat, ja soc part de la secta. Al meu voltant hi ha tothom només veus que veu ratafia, que tothom vol ratafia, dius, aquesta gent s'estan tornant a locus, i molta part de la culpa és pels d'aquesta gent de Santa Coloma i d'altres d'aquí que semblen més responsables i que semblen una cosa més d'això, però veus que estan tan locos com aquells, saps? Ens ha faltat dir, dius, tinc un alquimista a casa. Sí. Ens ha faltat dir, d'aquí 4 dies veurem els 3 germans Roca amb una escombra. Això va per bruixeria ja. I va més, I el món es fa cas i aquest és el perill que té. Això és el perill. Gent com vosaltres, que sou la gent que heu de fer arribar el missatge a la població i destriar una mica, xinxollar una mica, perquè ara esteu dient que ens vol dir això. Tu xinxolles? Jo ahir vaig xinxollar. Jo vaig xinxollar. No, enhorabona. Saps? I tu no? Jo me la xinxollo sol. Està bé.
hòstia, fotut doncs, eh? Sí, no, mira. Perquè diuen que has de compartir. Sí. La festa xinxullà has de compartir. Jo ja ho intento. I no hi ha manera. Ja ho provo. En fi, nosaltres fotem una mica de lectura aquí, ja el teniu, vull dir, tampoc no val la pena Això és molt per sobre, sí, que ens hi estenguem massa. No, digues els titulars. Els titulars, Catalunya és una terra amb llarga tradició d'elaboració de begudes espirituoses de qualitat, de ratafia, licor, aiguardent i d'altres destil·lats. Catalunya es veu. Exacte, aquest és el resum, que passa amb un futur més maco. No? Els canvis en l'estil de vida d'aquests últims anys han provocat paral·lelament les pràctiques tradicionals d'elaboració casolana, l'operació d'un mercat artesanal i industrial d'espirituoses. Què vol dir això? Les empreses tanquen, la gent s'ha de fer el menjar a casa. No hi ha més, és així de trist, estem visquent en aquest moment. Aquesta realitat ha comportat el nostre... Això és molt heavy. Aquesta realitat ha comportat que el nostre país visqui un moment de decadència. Que jo quan he llegit això dic, hòstia, i llavors dius, i pèrdua de les formes de consum. Dius, vale, però això vigileu com ho publiqueu, perquè si s'ha de girar pàgina, la gent dirà, els de la ratafia què diuen? Que el país està visquent un moment de decadència. A veure, que tampoc s'equivoquen de molt. Posaven el mateix paràgraf. Saps? Vull dir, ja estem, no sé, però vigileu com ho publiqueu, això. La cosa ens empobreix culturalment, ja que l'elaboració casolana d'espirituoses valora, promou i enforteix la nostra cultura i garanteix la conservació de coneixements ancestrals i d'una relació harmoniosa i sostenible amb el territori proper. Sí. Bueno, jo només vull veure gent voltant pel bosc i ara ja a la tardor hi ha una gentada al mig del bosc arrasant bolets. Ara només falta que comencin a agafar, com ho dic, brots, tiges i ho anem a fer la barema al bosc. Sí, no quedarà res. No quedarà res. Això al final hem d'asfaltar-ho tot. Tot asfaltat i s'ha la manera de conservar-ho. Què són les begudes? Ja ho sabem. Ja ho sabem, és el que et veus per la boca. Dius, com ho saps que és una beguda espirituosa? No, fot-te en 3 gots. Sí. Si veus que quedes allà clavat, que té el paladar amb una xerrera però que no se t'entén gaire, dius, collons, això és una beguda espirituosa. És el millor tast que podeu fer per saber de què estem parlant. 3 gots. 3 gots i això fas la prova. Qui som? Ens diuen, qui som? Sí, jo vaig a l'alcalde. 4 xalabats. 4 xalabats, que se'ls fa massa cas. Santa Coloma i van trobar l'altre de Girona que voltava per allà distret, també per allà bosc buscant herbes remeieres. Amb el seu alquimista. I li van dir, vine que fotrem un manifest i ho publicarem. I va i ho fan, saps? I llavors aquí hi ha unes bases. Enaltir la biodiversitat de productes autòctons i locals, això està molt bé. Reflectir l'estacionalitat del paisatge, això també ens agrada molt. Les estacions. Exacte. I assegurar la sostenibilitat del medi natural en les begudes espirituoses escolars. Fotre el hippie. El resum és fotre el hippie. Anem endavant i anem uns quants que donem, frenem, marxa atràs i anem una mica enrere i fotem una mica el hippie. Exacte. L'any que ve ens fotem un manifest dels porros, podeu, aquí al costat, parlar, una cosa així. Sí, d'aquí també hi serem, també ens agrada tot això, tot el que sigui fotre concerts i festes i alegries. D'aquí 4 dies es plantarà marihuana a Santa Coloma. I l'alcalde dirà, som 4 locos, però fotrem una nova president. I endavant. Total, que nosaltres hi estem totalment d'acord. Això sí. Que per molts anys, que publicar el que hagi de publicar, que els hi foteu molta casa a aquesta gent de Santa Coloma i que visca Catalunya i visca la ratafia.